Quan determinin, començaré. Bon dia a tothom, d'entrada. Sí, estan a punt? Comencem? D'acord. Doncs bon dia. Comparec per donar compte dels acords de govern d'avui dia 29 de juliol de 2014. En primer lloc, ara ja els estan distribuint la documentació, en primer lloc informar-los del fet que el govern ha aprovat una subvenció a la Fundació Privada Institut de Recerca de la Sida IRSI Caixa de 531.000 euros amb la finalitat d'impulsar i divulgar la recerca mèdica en l'àmbit de les ciències de la salut i l'epidemiologia i específicament el camp de la síndrome de la immunodeficiència humana adquirida, la SIDA. Amb aquesta subvenció, de fet, el govern el que estableix o reforça vaja és la col·laboració amb les despeses de funcionament d'aquesta institució que els he identificat, l'Institut de Recerca de la SIDA IRSI Caixa, que forma part, com saben, del sistema de centres CERCA, que són els organismes independents participats per la Generalitat de Catalunya i que tenen per objecte principal la investigació científica d'excel·lència. I, per tant, és aquest compromís de col·laboració amb aquesta institució que, com saben, o vaja, en tot cas els en informo, està ubicada a l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona. Informar-los també de la decisió del govern d'autoritzar el Departament d'Interior a modificar les anualitats autoritzades al seu temps també per part del govern de la Generalitat el passat 17 de desembre de 2013 per a l'arrendament integral de 4.225 equips d'intervenció per al cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Tenen, diguem-ne, detalls de la composició i de l'utilització d'aquests equips i informar-los també en aquest terreny d'autoritzacions en el Departament d'Interior de la realització de les despeses amb càrrec als pressupostos d'exercicis o d'anualitats futures per un import total de 16,6 milions d'euros, en aquest cas per l'arrendament amb opció de compra de 394 vehicles per a la Direcció General de Policia. En tercer lloc, informar-los en el marc del compromís que en alguna altra ocasió hem tingut l'oportunitat de posar de manifest que passa per el suport. Ja sé que parlar d'això ara en aquests moments de l'any pot sonar estrany, no? Però en qualsevol cas t'has de preparar per les coses quan toca, que és el suport al turisme de neu i muntanya dels Pirineus per impulsar l'economia de la zona i estimular la creació d'ocupació. Saben que aquest compromís per part del govern hi és i a aquest efecte avui el govern ha autoritzat a l'empresa de promoció i localització industrial de Catalunya, Avança, depèn del Departament d'Empresa i Ocupació, a concedir un préstec a Promocions Turístiques de la Vall, S.A., que gestiona l'estació de muntanya i esquí Buitaüll. De fet, amb aquest acord el govern formalitza la decisió que ja va fer al seu temps el dimecres passat el Consell d'Administració d'Avança, que va aprovar la concessió d'aquest préstec de 600.000 euros a Buitaüll per tal d'encarar la temporada propera amb la suficiència econòmica necessària. I d'altra banda, informar-los també que el Departament d'Empresa i Ocupació portarà 1,7 milions d'euros per tal de reparar la carretera d'accés a Portainer, que també està, per tant, amb aquesta filosofia, amb aquesta idea de donar compromís, de donar marc i sortir del compromís de suport al turisme de neu i de muntanya al Pirineu. En tenen més informació del que els explico en la documentació que els hem distribuït. En quart lloc, informar-los de la decisió del govern de proveir de personal subaltern a 40 centres de secundària que es consideren prioritaris de tot Catalunya per al curs 14-15 amb l'objectiu de garantir el seu correcte funcionament davant la prohibició d'incrementar les plantilles de personal. L'acord de govern estableix l'assignació temporal de funcions de caràcter voluntari a personal de la Generalitat de Catalunya, funcionari interí del cos en servei actiu, així com personal fix de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic que desenvolupi funcions en categoria anàloga o, com es diu tècnicament, reconduïble. I en cinquè lloc, informar-los de la decisió del govern, en un altre ordre de coses,
encara que vinculat al Departament d'Ensenyament, doncs del fet d'aprovar la creació del Centre de Formació de Persones Adultes, denominat Tramuntana, Centre de Persones de Formació de Persones Adultes Tramuntana, situat al centre penitenciari Puig de les Basses de Figueres. El centre adscrit al Departament d'Ensenyament impartirà cursos de llengua catalana, castellana i anglesa, educació secundària, i prepararà per a les proves d'accés a cicles formatius de grau mitjà, entre d'altres. L'oferta educativa, que anirà a càrrec de 10 docents, doncs pretén facilitar als interns la reeducació i la reinserció social i laboral, i especialment, doncs, per raons òbvies de l'aprovació d'aquest centre, doncs, la promoció acadèmica. Val a dir que el centre Tramuntana s'ha creat a partir de la fusió dels centres de formació d'adults Pompeu Fabra i Josep Pla, que funcionaven a les antigues presons de Girona i de Figueres. Hi ha altres acords, però en qualsevol cas, doncs, tenen la documentació que els hem distribuït, com els deia, quedo a la seva disposició per les preguntes que em vulguin fer sobre aquestes qüestions o d'altres. Portaveu, jo li voldria demanar sobre, en vista la reunió que hi ha demà entre el president de la Generalitat i Mariano Rajoy, i també la que hi va haver ahir entre el líder del PSOE, el nou líder del PSOE, i el president del govern espanyol, i les conclusions que en van sortir, que ja anticipen també per on hi ha els trets demà, en la seva oposició, la seva, diguem, coincidència en rebutjar la consulta, que consideren que és il·legal, i el fet que el govern espanyol tampoc no vol obrir-se a parlar d'una reforma constitucional que planteja el PSOE. I la pregunta exactament, perdoni, eh? Com valoren, no, el resultat d'aquesta reunió i la posició d'entrada que ja té el govern espanyol? Era per enganxar el verb, no? Que com valoro la reunió d'ahir o com enfoquem la de demà? O les dues coses? Les dues coses. Veient el resultat d'ahir, que ja predisposa, entenc, la decisió que, o l'anunci que farà demà el govern espanyol. Bé, si em permet, començo al revés, eh? Diguem-ne, com enfoquem la reunió de demà, per part, doncs, del president de la Generalitat, que recordin que aquesta ha estat una reunió demanada, doncs, per al propi president, no? I per aquest motiu, doncs, vaja, s'acabarà fent, no? Tres consideracions de com enfoquem aquesta reunió, i a més, evidentment, ja s'ho poden imaginar, doncs, s'ha comentat en la reunió del govern d'avui, no? La primera, disposició a parlar de tot, absolutament de tot. I de tot vol dir, doncs, de la situació de l'economia i la seva evolució, de la situació, doncs, de les estructures de l'estat del benestar, de la situació de les finances públiques, que va clarament lligat, doncs, amb les estructures de l'estat del benestar, de la consulta, òbviament, no? Del compliment de les lleis, de totes, ja som partidaris de que les lleis es compleixin, som clarament partidaris evidentment, de donar curs al principi de legalitat. Estem encantats que se'ns exigeixi tot el dia, doncs això, el compliment de la legalitat, i ens agradaria que fos conseqüent aquest exigent per part de tothom, també, doncs, del govern espanyol. Hem tingut en altres ocasions, doncs, moltes oportunitats d'explicar casos concrets al respecte, no? Per tant, podríem dir-ho així, en aquest primer punt dels tres que els he dit, el president hi anirà, diguem-ne, carregat de propostes conegudes, moltes d'elles conegudes, per cert, moltes d'elles parlades, per exemple, doncs, amb sindicats i patronals en aquests darrers dies, no? I per tant, aquesta és la predisposició, parlar de tot, no? I carregats de propostes, com vostès coneixen, doncs, prou evidents en molts d'àmbits, no? Segon, en aquest sentit, o en coherència amb això que els deia, la nostra posició, les nostres propostes són conegudes. I per tant, en diferents àmbits, a més, no? Perquè n'hem fet moltes, n'hem fet moltes, doncs, des de les institucions catalanes, des de la pròpia societat catalana en el seu conjunt, perquè hi ha propostes, doncs, que tenen la implicació al concurs més enllà del que són estrictament les institucions representatives del poble de Catalunya. Per tant, hem fet moltes propostes en diferents àmbits, en tots aquests àmbits que els he descrit, no? I evidentment d'això en parlarem, o d'això en parlarà el president de la Generalitat, no? Però, tercera idea, doncs, també estem, diguem-ne, amb ganes d'escoltar, anirem a escoltar. Proposarem idees, propostes,
en diferents camps, no? Però evidentment també voldrem escoltar, a veure quin és el punt de vista, doncs, del govern espanyol, més enllà del que ja coneixem a través dels mitjans de comunicació, no? I del que ells puguin haver dit públicament, no? Ens agradaria escoltar, el president li agradaria escoltar, doncs, de boca del senyor Rajoy, quines propostes té ell, les que tenim nosaltres, conegudes, no? Quines propostes té el senyor Rajoy, no? Aquest és l'ànim, diguem-ne, no? El plantejament que el president fa de cara a la reunió de demà. Sí, en relació a la reunió d'ahir, perquè hi havia aquesta doble pregunta, no? Jo, vaja, doncs miri, no sé, des del punt de vista del govern català, hi ha una cosa que ja els ho avanço, potser quedaran alguns sorpresos, no? Estem d'acord, és a dir, una consulta il·legal no s'ha de fer, això ho hem dit sempre, per altra banda, això ho hem dit sempre, no? Ara, diguéssim, un té la sensació que això, diguem-ne, que a més fixis, ja li ho dic així, jo crec que a més, vaja, no crec, constato, perquè ha estat compartida aquesta idea per totes les formacions polítiques catalanes de que les coses il·legals no s'han de fer i no s'han de poder fer, doncs un cop constatat això, del que veiem ahir de la reunió entre el president del govern espanyol i el cap de l'oposició i nou secretari general del Partit Socialista, doncs més enllà d'això, que a més passa que hi coincidim, que les coses il·legals no s'han de fer, doncs dona la sensació que no hi ha res més. I si no hi ha res més, comprendrà que li digui que des del punt de vista, dit amb tot el respecte, des del punt de vista del govern de Catalunya, té un balanç pobre d'aquesta reunió d'ahir. Però vaja, tampoc, diguem-ne, era la nostra, oi? I aquí estem. Sí, conseller, acabem de conèixer que el jutge Ruz ha citat a declarar Jordi Pujol Ferrusola i la seva dona el 15 de setembre. No sé quina valoració en fan. No en tinc cap per fer jo, què vol que li digui, no? Jo ho sé per vostè, m'ho acaba de dir ara en aquest moment. No. Què més? Sí, portaveu. Creu que el president de la Generalitat va debilitat després de l'escàndol i un cop preses les decisions avui sobre l'expresident Pujol, aquesta trobada que ell ha considerat important, vostè també, amb el president del govern de l'Estat? Bé, esclar, jo entenc, tot i no compartir-ho, que hi ha gent que li agrada treure conclusions al servei dels seus interessos. I això és tan legítim com fer el contrari, oi? Passa que s'hauria d'explicar d'aquesta manera, no? Esclar, hi ha un error de base que en més d'una ocasió hem tingut l'oportunitat de comentar en aquesta mateixa sala i en altres contextos, no? Diguem-ne, si algú continua pensant que el que pugui plantejar el president Mas demà al govern espanyol, president del govern espanyol, doncs és com un tema personal, vol dir certament que no està el cas, doncs, del que passa, no està al corrent del que passa, dos, seria una alternativa, no? Doncs té un gran menyspreu per l'expressió democràtica del poble de Catalunya, que a fi de comptes el govern de Catalunya i el seu president des d'aquesta perspectiva són dipositaris d'una voluntat clarament manifestada per part del poble de Catalunya, no? I reitero, en aquest ànim del president, que és plantejar un conjunt de propostes en diferents àmbits, és evident que si es pot anar fent l'escandall, demà hi haurà ocasió de fer-ho, jo no, ara no em toca, no em toca explicar què explicarà en detall i en precisió el president Mas demà, perquè això seria una mica estrany, oi? Perquè no tindria ni cap ni peus, per dir-ho clar. Doncs és evident que darrere de totes aquestes propostes, doncs, hi ha, en funció evidentment de quina és la matèria que aborden cadascuna d'elles, doncs hi ha una institució, hi ha el que representa una institució en termes, doncs, democràtics, hi ha un conjunt d'iniciatives molt diverses, de gent també molt diversa, no? I per tant, vaja, pensar que pel que ha passat tot això queda de cop debilitat, doncs jo crec que és una lectura
que em sembla que portaria a un error, diguem-ne, de percepció del que és Catalunya en el seu conjunt. Altres consideracions doncs, estan més en el terreny de l'ordre personal, però a nosaltres ens correspon sobreposar-nos en aquestes consideracions d'ordre personal i pel que conec el president Mas li asseguro que això és el que farà demà. Què més? Sí, recuperant el cas del senyor Jordi Pujol, jo voldria demanar-li com se sent havent tingut al costat en moments de grans decisions tant de govern com de partit el senyor Oriol Pujol durant aquests anys que coneixia el secret del seu pare i que era titular també d'aquests diners no declarats a l'estranger. Com em sento jo? Sí. Bueno, si vostès pretenen que aquesta roda de premsa sigui una exhibició, diguem-ne, dels meus sentiments personals, comprendrà que... Vaja, que jo m'ho pugui reservar per mi això, no? Suposo que això es deu poder respectar de les persones, no? Bona cara no em faig, oi? Se sent traït. Bona cara no em faig, oi que no? Doncs per tant, altres consideracions d'ordre personal, si vostès volen que això sigui una mena d'exhibicionisme, entendran que els digui que jo no penso participar-hi. I demano respecte per tothom, des d'aquest punt de vista, dels sentiments de cadascú. Què més? Hi ha alguna pregunta més? Sí, conseller, aquí avui, aquest matí, l'alcalde Trias ha dit que li demanarà a l'expresident Pujol que retorni a la medalla d'or de la ciutat. Voldria saber si el govern de Catalunya farà el mateix amb la medalla d'or que se li va concedir, si no recordo malament, el mes de maig passat. Gràcies. Bé, tot el que farem a aquest respecte ja els ho ha anunciat el president de la Generalitat. I en la mesura doncs, que el president Pujol doncs saber que a la renúncia irrevocable doncs, de totes les prerrogatives i mitjans que tenia concedits, doncs escolti, no hi ha massa més a afegir. Però per tant, la medalla en concret no se li ha demanat? Pregunto. Escolti, el plantejament s'ha fet en els termes que ho ha explicat el senyor Mas. Si vostè vol, diguem-ne, expressions de carnissament, comprendrà que jo no els hi donaré, eh? Ja està, ho incorpora tot, ho han d'entendre d'aquesta manera. La medalla d'or la va donar el senyor Montilla, en tot cas jo crec que el senyor Pujol, el president Pujol, en aquest sentit doncs, vaja, ja ens ha expressat i ens ha comunicat doncs, que renunciava a tot allò que tenia a veure doncs, amb els drets, amb els honors, etc. Però ja està, si volen fer tot l'escandall facin vostès, no? però la conversa doncs, ja s'ha tingut i ja s'ha comunicat per part del president de la Generalitat. No? Disculpe, és que no em queda clar. Per tant, se sobreentén que a iniciativa pròpia la retornarà. El govern sobreentén això. Sí, jo sobreentenc això, és evident. Em sembla que és coherent, no? Vaja, no sé què vostès... No, vaja, m'entén que vull dir. Quan un diu, escolti, res, ho torno tot, no? Doncs tot és tot. Ara, si hem d'anar fent l'escandall perquè així sigui més sagnant, doncs això és la decisió de cadascú. M'entén que vull dir... Ah, ja prou trist que és tota aquesta situació. Entenc que avui ha d'entendre que el govern no té cap interès en recrear-s'hi. Ja prou trist que és tot això. Evidentment hem actuat i s'ha actuat doncs, tal com ho ha expressat el mateix president, no? De la manera que enteníem que era la més correcta dins de la pena i la tristesa que genera tot això. Dues qüestions. Una, si pogués fer una valoració sobre el que ha dit avui Esperanza Aguirre, que comentava sobre els diners de Jordi Pujol a l'estranger, que és la punta de l'iceberg, i que Catalunya s'havia convertit en un règim. I d'altra banda, també, si creu que l'actuació de Jordi Pujol creu que realment és estimar Catalunya, com ell sempre ha defensat i ha fet bandera. Escolti, jo primer comprendrà que jo sobre aquest tipus de declaracions... A mi em fa tanta angúnia el que ha passat... com veure determinades declaracions de determinades persones, sap què vull dir? I per tant comprendran que jo no hi volia afegir en aquest sentit doncs, més consideracions, no? Perquè em fa tanta angúnia el que ha passat, com les, reitero, com les declaracions que fan aquestes darreres hores algunes persones, no?
jo crec que una mica de serenitat a tots plegats hauria de ser compatible doncs, amb una expressió clara de que aquest tipus de conductes doncs, no són acceptables. Oi? Això em sembla que és compatible, però una mica de serenitat també. Perquè en alguns se'ls hi veu plomero, que es diu col·loquialment. No? Què més? Conseller, i perdoni la pregunta perquè quan convoca una roda de premsa del president de la Generalitat sempre ho fan amb molt poc temps d'antelació i no ens dona temps. Per tant, li faré a vostè, li faré dues preguntes. La primera és si podem confiar en el president de la Generalitat, amb el president Artur Mas. Ho dic perquè també va haver-hi informacions sobre calés a Suïssa, atribuïdes al Mundo, que vostès van desmentir, però durant 30 anys també hem confiat en el president Jordi Pujol. I la segona és si podem confiar en vostès, ho dic com a partit de govern, perquè clar, també hi ha hagut aquell run-run del 3%, que ara en tot el que ha passat, que ens ha deixat a tots molt tocats, no sé si ho qüestionem tot plegat una mica, no? Miri, sap què passa? Que això de la confiança és una decisió personal de cadascú, fi de comptes, no? Si m'ho porten a aquest terreny, què vol que li contesti? Vull dir, jo tinc confiança, primer en el país, i aquest govern té confiança en el país. Per molt que alguns ara vulguin, diguem-ne, que havien criticat tot el dia que es confonien les coses, ara resultarà que canvien les tornes i ara seran els que els tindran interès en confondre-les. Jo confio, crec que es pot dir clarament, i ens ho mereixem tots plegats, que en el país, en el seu conjunt, en Catalunya, s'hi pot confiar. No? Com diria també que es deu poder confiar, que es pot confiar, no que es deu, que es pot confiar amb Espanya en el seu conjunt i amb els espanyols, que n'han passat de coses a Espanya, moltes i ben diverses. No? Ara, i fa molts anys. No? Per tant, la confiança al final és una actitud de cadascú, que la projecta doncs, davant del que sigui, d'una persona, d'un amic, d'una institució. Bueno, jo confiança en tinc en el conjunt del país, no? I el govern en té. Tenim confiança en les institucions. Tenim confiança en les institucions i la fortalesa de les pròpies institucions, no? Que tenen capacitat de reacció, que tenen capacitat propositiva en el sentit doncs, de fer propostes per fer avançar la pròpia societat i que tenen capacitat de reacció quan passen coses. I quan es detecta que passen coses, hi ha capacitat de detecció que passin coses. No? En aquest sentit, encara que tard, però això ha passat. És així, no? I jo, clar, jo tinc confiança en el govern actual i en el president de la Generalitat. Tota. Absolutament, no? Ara torno a dir, esclar, aquesta és una decisió de cadascú. Portaveu, m'agradaria preguntar-li en relació en aquest cas, fent servir la mateixa expressió, quina confiança els mereix l'actuació que pugui portar a terme o que ja està portant a terme l'administració tributària estatal. Li pregunto en el benentès que en determinades informacions en el passat, des del govern es va esperar una gran desconfiança pel vincle polític que es pogués establir des de les instàncies de la hisenda estatal entre els casos reals i l'utilització política d'això. Per tant, la pregunta és què n'espera de l'administració tributària estatal en aquest cas? Esperem celeritat i com li diria, vaja, i un tractament igual que és el que s'ha de produir amb tothom, no? Ja està, a partir d'aquí jo crec que aquelles coses que a vegades poden minar la confiança és, vaja, filtracions. No sé si les fa l'agència tributària o no, i no em refereixo ara en aquest cas concret, sinó com a reflexió més d'ordre general, no? Perquè hi ha coses que a vegades es filtren, perquè hi ha coses que van en un sentit o en un altre, perquè es posen les coses amb... Bueno, que tot això, si fos molt més transparent, molt més, diguem-ne, amb molta més celeritat, jo crec que aniríem millor tots, crec, val per tot, eh? És una reflexió que la situo en un terreny de l'ordre més general, però vaja, de l'administració tributària, que vostè és el que em preguntava en concret, doncs n'esperem celeritat i una acció igual per a tothom, no? que vull pensar que és el que fan, eh? O que intenten fer, el que intenten fer i el que fan. Què més? Conseller, quan es refereix a que aquesta renúncia acordada entre l'expresident Pujol i el president Mas implica tot, també implica el tracte protocolari sí, de molt honorable? Sí, sí, tot. Què volen? Que els ho vagi dient i els ho digui 50 vegades per veure si així em van veient, diguem-ne, que jo, tot. Tot és tot, perquè em sembla que, a més, escolti, hi ha coses, com li diria jo, que és que inclús quan s'han fet malament, no? Inclús quan s'han fet malament, un no pot pretendre doncs, que li dispensin un tracte honorífic, oi que no?
Bueno, doncs hi ha coses que són tan de calaix i tan de sentit comú que vol que li digui, no? Conseller, li he preguntat per què el president no ho ha volgut aclarir en aquell moment. Bueno, no ho ha volgut aclarir, és la seva conclusió, però jo estava a la roda de premsa i els hi ha contestat meridianament, clar. Escolti, vostès també, suposo que qui, vostès i tothom qui ens escolta deu poder ser, diguem-ne, respectable en relació a la nostra posició. Escolti, aquí s'han pres decisions, s'han pres decisions. Hem procurat, a més, que s'hagin pres en molt pocs temps, des de que ho coneixem, no?, des de divendres, i com aconsella en aquests casos, millor fer-ho de manera acordada, no? Millor, deu ser millor, i les decisions hi són, ja està, i totes. A partir d'aquí, cadascú, i en funció, evidentment, doncs, del seu punt de vista, que tots deuen ser ben legítims, no?, tot i que n'hi ha alguns que ens poden generar una certa incomprensió, però tots deuen ser ben legítims, cadascú hi aplicarà la dosi, doncs, de, vaja, de compassió o acarnissament que tingui per convenient. I això al final també és una apreciació subjectiva. Ja està. Però les decisions totes preses, totes, no en deixarem una per prendre, m'entén què vull dir, perquè no tindria cap sentit. Pel mateix president Pujol, seria incoherent en relació a ell mateix, no? Una persona que està disposada en aquest sentit, doncs un cop ha passat tot això, almenys a posar-ho fàcil, doncs escolti, un que té aquesta actitud ho tindrà fins i tot amb aquestes coses entre vostè i jo, més de detall, no? Què més? Senyor Homs, per l'oposició l'explicació del president és insuficient i diuen que les renúncies als privilegis del senyor Pujol arriben massa tard, fins i tot demanen que retorni la pensió que ha cobrat en aquests últims 11 anys. No sé què li sembla a vostè. L'oposició, que jo també n'he fet, sempre diem que tot arriba tard quan arriba. Ha arribat 72 hores després de conèixer els fets, no? O 90, no ho sé, no les he comptades, eh? Bueno, vol dir, a partir d'aquí, doncs, el que no sortirà a l'oposició és aplaudir la decisió que ha comunicat avui el president Mas. Això ja s'entén, no? A partir d'aquí, doncs... Sí, senyor conseller, jo li vull demanar, al voltant de la decisió que prendrà dijous la Junta de Portaveus del Parlament, que s'ha emplaçat per aquell dia per decidir si accepten o no la petició que han fet alguns grups perquè comparegui el senyor Pujol al Parlament. Li vull demanar l'opinió del govern, si creu que el senyor Pujol hauria de comparèixer al Parlament. I per no, arribar... amb aquest tipus de decisions, això li han preguntat vostès mateixos al president Mas, doncs el que decideixi el Parlament. Sempre contestem això i estiguem en un sentit, es pugui sospitar que hi estiguem més a favor o es pugui sospitar que hi estiguem més en contra, perquè el govern no ho pot expressar d'una altra manera i s'ha d'entendre, no? Sí, conseller, una pregunta. La reunió d'ahir del líder del PSOE, el president del govern espanyol, vostès com a govern creuen que les portes encara estan més tancades a qualsevol tipus de sortida, veient que hi ha aquest front comú contra la consulta? Passa que aquest front comú contra la consulta, de fet, té els peus de fang, perquè no hi ha cap proposta. PP i PSOE no s'han posat d'acord amb una proposta. De fet, estan molt distants els uns dels altres, no? Per tant, a la vida, diguem-ne, a mi no m'agrada expressar-me en aquests termes, no? Però vaja, els fronts, que és una expressió que ja suposo que deu servir per entendre'ns, no? Però que no és potser la més afortunada, però els fronts, si no són sobre alguna cosa mínimament sòlida, de fet, vol dir que tenen els peus de fang. Certament és que és fàcil posar-te d'acord per anar en contra d'un tercer, però al final has de construir una alternativa, perquè això pots fer-ho durar una temporadeta, oi? Quina és la diferència en relació a la política catalana? Que aquí ens posem d'acord per propostes. Gent de tota mena i condició. A la política espanyola no hi ha acord per fer propostes, a la política catalana hi ha acord per fer propostes. Bueno, per tant, una primera, diguem-ne, aproximació et podria fer pensar que hi ha en un lloc la solidesa d'aquells que es posen d'acord per proposar coses, no?
i els peus de fang d'aquells que només saben dir que no, però no són capaços de posar-se d'acord entre ells, doncs per fer cap mena de proposta, no? Bé, és una constatació, jo tampoc no sé com contestar-li més, no? Que constatar-li uns fets. Sí, conseller. És evident, perdoni, és evident que si el Partit Popular, vaja, el Partit Popular, òbviament el govern espanyol i el principal partit de l'oposició a Espanya, el Partit Socialista, en aquests moments, doncs es haguessin posat d'acord, ells, entre ells, el seu front, que diu vostè, tindria molta més força, això és evident, no? Vaja, això és una descripció dels fets. Vostè dirà. Sí, tornant un moment al cas Pujol, només volia fer una pregunta. Quines accions pren el govern entre que surten les informacions el 7 de juliol, que finalment provoquen la confessió del president, i la seva confessió? O sigui, entre aquests dies el govern fa algun tipus de comprovació per si són veritat o... El govern no li correspon, i a més a més no tenim eines per fer comprovacions de si són veritat o no. Oi? Això és evident, no? I ja està, a partir d'aquí doncs, el que ha explicat el president doncs, és el que val. Què més? Vostè dirà. Sí, jo li preguntaré avui de temes del govern. L'aportació aquesta que fan vostès, que fa el govern a l'estació d'esquí de Boitaull, és viable en aquest moment l'estació, perquè em sembla que no és la primera vegada que el govern dona suport econòmic i tècnic a l'estació d'esquí? Bueno, jo no em conec els detalls, però avui ho comentàvem en el govern. Des del punt de vista de l'estació es va orientant a la seva viabilitat, si vostè agafa l'estació sola. És evident que aquest tipus de decisions, com es va fer per exemple en el cas de Vallter, no?, són decisions que només es poden explicar per part d'un govern si hi ha un retorn en el seu territori. S'expliquen per aquest motiu, no? Com governs anteriors també havien fet, no? Evidentment, la mirada és orientar tot això a la rendibilitat. Pot haver-hi un interregne de temps, que no li sé valorar amb quant, doncs que això, en el que és l'estricta, diguem-ne, operació, en aquest cas seria l'estació en concret, no? Doncs pugui tenir pèrdues, o millor dit, si ho haguéssim deixat en mans dels mercats purs, tot això estaria tancat amb totes les conseqüències per al territori des del punt de vista, doncs, de la seva viabilitat social i econòmica, no? Per això els governs a vegades actuen amb aquest tipus d'operacions, i això de fet és en forma de préstec. Per tant, quan el govern participa en la concessió d'un préstec és perquè darrere, doncs, hi ha els informes corresponents i una expectativa de retorn, perquè un no dona préstecs allà on pensa segur que no hi haurà retorn. Per tant, aquesta viabilitat es considera garantida des d'aquest punt de vista. Alguna pregunta més? O passem al castellà? Què volen que els digui en castellà? Que no sé si ho podré dir tot exactament igual, Què els hi convé? Si podem començar per la reunió de Mas Rajoy, que més després també sobre... ¿Qué punto concreto? Porque he dicho varias cosas, pero los tres puntos... Empezamos por el principio... Sí, los tres puntos, la disposició a parlar de tot, de l'economia, de la seva evolució... En relació a la reunió de mañana, pues, que evidentemente ha sido uno de los puntos que se ha tratado en la reunió del govern de hoy, ¿no? La predisposición del govern de la Generalitat, del president de la Generalitat, se podría sintetizar en tres puntos, ¿no? El primero, disposición para hablar de todo. Hablar de todo, pues... de economía, de estado del bienestar, de finanzas públicas, que tiene que ver claramente con el estado del bienestar, ¿no? De consulta, obviamente, también, ¿no? De cumplimiento de las leyes, tantas veces se nos dice, ¿no?, que se tiene que respetar la legalidad, a la cual estamos absolutamente comprometidos. Nos gustaría que este principio general valiera para todo, también para aquellas cosas que incumbe al propio gobierno central y no acaban de cumplir o no cumplen, ¿eh? Con lo cual, primer punto, disponibilidad a hablar de todo.
Segundo, nosotros hemos hecho propuestas y hemos formulado propuestas en todos estos ámbitos, propuestas que además vienen compartidas, en algunos casos con formaciones políticas, en otros con agentes sociales, sindicatos, patronales, ¿no? Según el caso de la materia que se trate, ¿no? Pero hay propuestas por nuestra parte que trascienden, digamos, van más allá del propio gobierno de la Generalitat, efectivamente también, obviamente, del presidente de la Generalitat, ¿no? Y tercer punto de cómo encaramos esta reunión, o encara esta reunión el presidente de la Generalitat, también, aparte de formular nosotros propuestas, ¿no? Queremos escuchar las del señor Rajoy, las del gobierno español, ¿no? Con lo cual queremos escuchar, a ver qué se propone en el conjunto de estos temas, ¿no? Y este es el ánimo, ¿eh? Es decir, hablar de todo, formular propuestas y escuchar las propuestas que pueda hacer el presidente del gobierno español, ¿no? ¿Qué más le cumbe? Bueno, sí, ayer parece, por lo que ha trascendido, ¿no?, que hubo un gran acuerdo, que era en el sentido de que una consulta ilegal no se puede hacer. Estamos totalmente de acuerdo, si es que lo venimos diciendo nosotros y todos los partidos catalanes. Esto es claro, ¿no? Fíjese, digamos, hasta qué punto, ¿no?, este frente común que alguien ha dicho, ¿no?, del gobierno español y el principal partido de la oposición tiene los pies de barro, porque están de acuerdo en una cosa que, por cierto, nosotros también estamos de acuerdo, en no hacer consultas ilegales, lógicamente, ¿no? Pero no están de acuerdo en nada, aparte de decir que no a eso concreto, ¿no? Porque, no, vamos, es un frente común que no descansa sobre ninguna propuesta, con todos los defectos, si usted quiere, ¿no? Al menos en el ámbito de la política catalana hay propuestas, hay acuerdos sobre propuestas. Podrán gustar o no, pero hay un acuerdo sobre propuestas, ¿no? No sobre decir que no, sino sobre propuestas, ¿no? Y en este sentido constatamos, simplemente es una constatación, que este supuesto frente común, ¿no?, del gobierno español y el principal partido de la oposición descansa no sobre ningún tipo de propuesta, simplemente en la idea de decir que no, pero tampoco entre ellos son capaces de ponerse de acuerdo en el qué hacer, ¿no? Con lo cual usted tiene una propuesta de un conjunto de formaciones políticas catalanas y de instituciones catalanas, una propuesta, gustará o no, pero hay una propuesta, y por la parte de las formaciones políticas españolas, del principal partido de la oposición y el gobierno español, no hay ninguna propuesta. No se han puesto entre ellos de acuerdo. Bueno, es la constatación, el marco también que hay en el contexto de la reunión de mañana, ¿no? Sí, en aquest context, si us plau, portaveu, recuperar en castellà, cabines de ràdio. Ah, molt bé. Sí, aquesta errada error de percepció que es tindria si es considerés que el president va en aquesta cita d'habilitat. Bueno, hay quien, yo creo que por razones, digamos, de interés particular, y esto es legítimo, pero debería de contarse así, hay quien puede especular, ¿no?, que el presidente de la Generalitat va debilitado en la reunión de mañana, ¿no? Esto es tanto como ignorar que él es portador, igual que las instituciones catalanas, de la voluntad del pueblo de Cataluña. Y uno puede estar, por lo que ha pasado estos últimos días en relación al señor Pujol, a nivel personal y anímico, más o menos afectado, pero aquello que defiende es lo que ha votado el pueblo de Cataluña y que además, digamos, forma parte de un acuerdo del conjunto de las formaciones políticas catalanas, o una buena parte, vamos, y bueno, y esto no está debilitado, esto está intacto, me parece que es obvio, ¿no? Y pretender confundir ahí las cosas sería precisamente reproducir errores que algunos han criticado durante años, ¿no? Pues, bueno, cada cual que haga aquello que tenga por conveniente, ¿no? Pero en cualquier caso, pensar que como consecuencia de lo que ha pasado con el señor Pujol, el señor Mas ahora está debilitado, ergo, aquello que propone también está debilitado, es confundir lo que es la voluntad del pueblo de Cataluña, que está intacta y que no está debilitada, con la situación, digamos, de sentimiento personal, que es de tristeza y de desolación, si usted quiere,
por unos hechos que nos, vamos, que nos han impactado, ¿no? Pero que se sitúa en el ámbito personal, pero a la hora, el presidente Mas, ya le aseguro yo, que a la hora de defender aquello que es interés general, que es de las instituciones catalanas y del pueblo de Cataluña, pues vamos, en este sentido las cosas están intactas, ¿no? En este sentido, usted dice que pues estos hechos no van a afectar ni a la reunión de mañana ni a este proceso que está siguiendo Cataluña. Y bueno, antes en catalán le preguntaba al compañero, al partido, ¿seguiremos teniendo esta confianza teniendo en cuenta que hay muchos catalanes que se sienten decepcionados? Bueno, se me preguntaba sobre si hay confianza, ¿no? Bueno, esto es una posición individual de cada cual, de cada uno, ¿no? Yo digo, confianza nosotros la tenemos en el país, en Cataluña, igual que la tenemos en España y en los españoles. Y han pasado muchas cosas, ¿verdad? De todo tipo, durante muchos años, no ahora, también, pero durante tanto tiempo, ¿no? Confianza nosotros la tenemos en Cataluña, claramente, ¿no? Tenemos también confianza en las instituciones, que son capaces, en el caso catalán, de hacer propuestas y de reaccionar cuando hay cosas que no van bien, las dos. Capacidad de propuesta, capacidad de reacción cuando las cosas no funcionan. Tenemos confianza en las instituciones catalanas, ¿no? Y le voy a decir, pero ya le digo, esto es una elección de cada cual, ¿no? Yo tengo confianza, tenemos confianza, pues en nosotros mismos, en el presidente de la Generalitat y en lo que aspiramos y representamos, de hecho, ¿no? Ahí estamos, ¿no? A mí me gustaría repreguntarle en castellano si se siente traicionado por el señor Oriol Pujol sabiendo lo que sabía y teniéndolo estos años a su lado. Yo ya le he contestado abans. ¿Qué més? Sí, sí. No, yo, escuchando determinadas declaraciones, le diría, ¿no? Produce angustia lo que hemos conocido del señor Pujol, la verdad. Y a mí me produce también angustia oír a propósito de esto determinadas declaraciones, la misma, ¿no? Yo creo que, vamos, que mantener algo de serenidad es perfectamente compatible en ser absolutamente rigurosos, y lo hemos sido, en, digamos, en poner la distancia necesaria cuando pasan determinadas cosas, ¿no? Pero es que a algunos se les ve el plumero, por el amor de Dios, ¿no? Iríamos mejor, creo yo, sinceramente, pues con un poco más de serenidad en todos los ámbitos, desde el punto de vista. Reaccionar cuando se tiene que reaccionar, ¿no? Que es lo que se ha hecho, en ese caso, clarísimamente. Y bueno, y a partir de ahí, pues todos aquellos, yo creo que se descualifican por ellos mismos, y particularmente algunos, con determinadas declaraciones, ¿no? Ho deixem aquí. Us ho agraeixo, eh? Bueno, la oposición, yo también he estado en la oposición, y no va a salir ahora la oposición a aplaudir al señor Mas, ¿no? Bueno, pues han dicho que les parecía que llegaba tarde. Bueno, pues mire, sí, ha llegado 72 horas después de conocerse. Bueno, sí, estamos ahí, ¿eh? Tampoco voy a hacer más valoración en ese sentido, ¿no? Gracias, ¿eh? Bon dia.